¿Qué fas? Millor per aquí, per la paella impossible. Per aquí, per la paella impossible. Aquí gires. Gas, gas fins a dalt, gas, gas. No, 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 no. Augusto, amb inèrcia, tio. Donant gas. Mira, mira-te-la. Augusto, Agus, Agus, des d'allí agafes i puges perfecte. Mireu-se la primer. Per aquí era impossible, que està tota la pedra molla. Vale? Hi ha que pujar per aquí. Amb una mica d'inèrcia aquí gires i paella tot recte. Ja puges perfecte. Vale? Si no veieu claus, les pujo jo. Va. Abans la pujo peu. Ah, cabró, així ens m'agrada. Un tio amb moral, com l'Alcoyano. El Jordi té collons, eh? He intentat pujar per les pedres, ja veuràs. Està mullat. Jo volia fer un recte allà. Sí, és el que he intentat jo, però no passes de la pedra de baix. Ja, ja. Ja vas pujar pel recte amb mi, no? No, no, per aquí, recte, sí, la curva per alta i pujar pel mig. No, no, no l'he pujat mai. August, una miqueta més enrere, una miqueta. I no dubtis, fota-li gas, més val que et paris aquí que et pararé jo. No, no, aquí, fent curva, si no, no té res. Bé, ja està. Veus clar o no? Ja estàs, no? Re. Estàs? Esteu cansats, eh? Una, dos. Una, dos. Una, dos. Vinga. Ja està, ja està. Els collons, ja estava. Tot seguit, ara, eh? Quina merda! Va, no passa res. Espera. No, però aquí no. Impossible. No, no, mira tu, mira tu. Perfecte, però... Jordi, que no té res, més fàcil per aquí. Ara tot recte, August. I a les roques, cap a la, cap a la paella. Ho veus clar, no? Ho veus clar, no? Ho veus clar, però ja... Jordi, seguit, seguit.